I avui és un dia d'alegria. Estem en la pista d'atletisme per a testar els treballs definitius i per a estrenar-la. I això és una de les millors notícies d'esta legislatura perquè també és una de les inversions esportives més grans que hem fet esta legislatura en la ciutat. És una inversió de 1,6 milions d'euros en una renovació integral de la pista d'atletisme, renovar instal·lacions esportives i assumir el creixement i la construcció de noves com el pavelló Gandia Arena, suma 14 milions d'euros d'inversió en instal·lacions esportives esta legislatura. L'agraïment major és als clubs esportius, per la seva paciència, per la seva comprensió. Hi ha també una mesura damunt de la taula, que és la compensació econòmica als clubs de la ciutat per les pèrdues que hagin pogut patir esta temporada. Crec que és un hito de legislatura i una de les notícies més importants i de les millors que podem donar, i per això hem de felicitar-nos per tindre la pista d'atletisme que Gandia mereix, que els atletes mereixen, que els clubs necessitaven, que la ciutat demandava, i hem sabut incloure-la en les prioritats d'un pla tan important per a nosaltres que ha permès renovar les instal·lacions esportives més utilitzades. Gandia guanya una pista d'atletisme. Diré més, Gandia guanya la millor pista d'atletisme probablement de la Comunitat Valenciana.